Un escrit del papa Innocenci IX del segle XVII i renovat a principis del segle XVIII pel papa Climent XI deia el següent: la música és totalment perjudicial per a la modèstia que correspon al sexe femení, perquè les dones es distreuen de les funcions i les ocupacions que realment els corresponen. Cap dona, amb cap pretext, no ha d'aprendre música o a tocar cap instrument musical. Per molts homes distingits de l'època barroca, la pràctica musical no tenia cap altre objecte que l'exposició de la virtut i el seu plaer. Per a la dona noble només podia representar una opció professional, perquè la música la convertia en una peça desitjable per a un convent. Pel que fa a les dones de classe baixa, anar a les cases a oferir cant i música instrumental era un símbol més descriptiu de la impudícia. En aquest context, era impossible per a les dones ser participi de festins o dedicar-se a la música professionalment. Per això moltes reunien d'amagat a les seves festes particulars, lluny dels homes. L'Espurna, el podcast del Festival Espurnes Barroques 2023. Capítol 5. L'Espurna de la dona barroca. El dissabte 20 de maig, el Festival Espurnes Barroques ens proposa fer un dissabte de gènere. L'objectiu és conèixer l'oblit de la dona, en concret, el món del barroc. Per reivindicar aquest menyspreu, el festival ha programat el concert Ave Eva a Vergós Garrejat, a la Segarra. I també, a banda d'aquest concert, dues propostes a Súria, al Bages. Per una banda, una conferència de la Maria Garganter i, per l'altra, l'espectacle Plebeyos Bailes. Anem fins al nord del Bages per descobrir el paper de la dona barroca de carrer dins del món de la dansa i de la música. El 20 de maig, l'Èlia Casanova i la companyia La Tendresa oferiran a Súria l'obra Plebeyos Bailes pel Festival Espurnes Barroques. L'Èlia n'és la directora musical. Al vostre web, Èlia, dieu que amb aquesta proposta voleu donar a conèixer una part oblidada de la història, en concret del segle d'or. Quina? Volem donar a conèixer una part oblidada tant musical com social, i és què feien les dones, on estaven les dones en aquella època, quina música escoltaven, quina música feien, més que escoltar-la, feien elles mateixes, amb què es divertien, no? I això és el que farem al concert. Perquè la dona en el món barroc, no la dona de les altres esferes, sinó la dona de carrer, la dona popular, quin paper hi tenia? La dona plebeia, no? Per això diu plebeyos bailes, justament són diferenciar de les danses, que eren les de la cort. Nosaltres fem la música popular, els balls de l'època, i els balls, sobretot el que nosaltres pensem que el poble pla i sobretot les dones podien fer. I aquestes dones, evidentment, pensant en la vida pública, era impossible que les dones tingueren una vida pública de cara a l'altra gent. I aquestes dones estaven en casa, criant, cuinant, portant totes les coses de la casa. Llavors no tenien aquest moment de gaudir o de fer música. I en aquest moment nosaltres ens plantegem també per un article d'Ascensión Manzuela que parla sobretot de que els balls de l'època i la paraula aquelarre a voltes en les escritures es confonia i en el mateix text podia aparèixer referit a aquest ball de les dones, sobretot, com un aquelarre. Llavors pensem que aquesta música que nosaltres interpretem era la que elles feien en aquella època d'amagades. Clar, és que això que ara veurem aquí al maig a la plaça del Poble Vell de Súria eren pràctiques clandestines, no? Totalment clandestines. El que nosaltres imaginem que feien, i llavors hem agafat les obres més conegudes i més populars que tenim ara de la música barroca. Algunes d'elles reinterpretades per compositors i altres d'elles anònimes, que no sabem ben bé d'on podrien sortir.
D'alguna manera teniu la intenció amb aquesta proposta de fer com una mica de justícia històrica? Bueno, la nostra justícia i la nostra lluita, no?, que portem prou de temps portant en la nova ola feminista, i aquesta és una reivindicació també damunt de l'escenari de que sí hi ha dones que toquen instruments que no són habituals, com per exemple pot ser la percussió o el contrabaix, que en aquest cas violone, perquè cantants sopranos hi ha moltes, violinistes hi ha moltes, però per exemple de corda polsada, en aquest cas guitarristes, hi ha ben poques aquí a la península que jo puga cridar per telèfon i que puguen vindre a fer un concert. Violone hi ha també comptades amb una mà, gambistes a lo millor hi ha un poc més, però hi ha altres instruments que són molt complicats trobar una dona referent que puga fer un concert. Llavors, sí, és un poc de justícia, i també és molt important la referència cap al públic de que hi ha dones que toquen aquests instruments. Èlia, ja estaves entrant una mica en què és Plebeyos Bailes. Explica'ns la proposta, doncs, que ens trobarem, música, teatre i dansa, què hi ha? Sí, és una posada en escena un poc particular. Fem música barroca, evidentment, com ja he dit, són les cançons més populars, els grans hits de la música barroca, però d'ara, nostres, de la gent que es dediquem a la música antiga, qui se sentirà perfectament representat amb totes aquestes peces que hem triat, que són molt conegudes, i són conegudes també perquè les melodies són molt fàcils, molt senzilles i molt populars. Evidentment, el nostre objectiu és que la gent vagi cantant d'ací una melodia que nosaltres hem interpretat perquè són melodies populars. Però la posada en escena de la companyia Doctor Alonso és una posada en escena un poc particular perquè ells es dediquen a les arts vives, llavors no és una proposta clàssica en ningú moment, i jo penso que serà bastant sorprenent. I abans em comentaves també que pel festival fareu com una adaptació una mica especial, no? Sí, era habitual també en aquella època que les melodies puguen canviar de text, i en aquest cas agafarem una xacona, que és un ball barroc popular d'aquella època, i li canviarem el text amb un text que ens han proposat des del festival del rector de Vallfogona. En aquest cas dedicat a una dona que fa una comparació en la bellesa de la dona i el pa, i tot el que comporta, no?, el sabor del pa, com fa el pa, els ingredients, i és una mica sensual la lletra, que va molt casada amb les lletres que interpretarem, perquè totes tenen un doble sentit. També Plebeyos Bailes està interpretat per 7 músiques, totes dones. Entenc que això també és una proposta i una idea molt clara que teniu. Clar, com hem dit, el tema de la justícia, no?, de tindre aquests referents, de que nosaltres plantegem quin era el paper de la dona en aquests nivells, i que també nosaltres hem creat un ambient, a part de femení, hem creat un ambient molt familiar entre nosaltres que no és gens habitual. Jo penso que les dones músics que ens puguen escoltar pensaran igual que jo que lo habitual és que estiguem rodejades de més homes que dones a l'escenari. Llavors, aquesta és una proposta també que pretén crear una família femenina, i crec que ho hem aconseguit. I es veu reflectit, sobretot des del públic, es veu reflectit quin és el nostre ambient especial que hi ha dalt de l'escenari, que pense que traspassa també. Plebeyos Bailes també és una proposta trencadora perquè aposteu per deconstruir el format habitual del concert de música barroca, no? I és un híbrid de música i interpretació alhora, oi? Sí, com es diu Plebeyos Bailes, hi ha ball, però entre cometes, perquè ballem nosaltres mateix en algun moment, però el que més hi ha és una posada en escena, com dic, sorprenent, que vol anar més enllà i que també té una doble lectura per el vestuari, que és el nostre fort, no?, fet per Jorge Dutor, que canvia durant l'espectacle per a desprendre's d'una cosa antiga i passar a una cosa alliberadora. Per què és important que festivals com les Espurnes Barroques contractin propostes trencadores, feministes, que aposten fermament per reivindicar, com la vostra?
És important, espero que tots els festivals ens contracten perquè està pensat l'objectiu d'aquest espectacle, a part d'esta part d'ensenyament, de mostrar el feminisme i d'esta part reivindicativa, té una part molt, molt forta que pense que és el fet de que la música barroca puga ser una música divertida, una música que no sempre tenim este pensament de que és una música avorrida, d'església, etc. Fiquem damunt l'escenari i fiquem una proposta d'una festa de l'època i d'una festa que podria ser perfectament ara mateixa, perquè la música és molt ballable. Aquesta de Plebeyos Bailes és una proposta adulta, diguem, pel públic general, però també en teniu una de juvenil que connecta aquesta reivindicació amb la música i el context actual, no? Correcte. Farem també algunes actuacions a instituts d'aquí de la zona, presentant Plebeyos Bailes Didàctic, que la proposta que fem és que cada cançó, la temàtica de cada cançó, trau un tema d'actualitat per als més joves, com pot ser l'amor, el desamor, com gestionen ells el desamor, sobretot, com gestionen que es parle d'ells a les xarxes socials, perquè tenim una obra que parla concretament de la història d'una dona considerada l'amant del rei, i llavors la gent fa el cotilleo d'aquella persona, i nosaltres parlem amb els joves com veuen ells que es parle d'ells a les xarxes socials. També tenim una altra obra amb el que fem ritmes en ells, amb què mostrem diferents dones de diferents cultures, de diferents aspectes. Pensem que hem tret cada tema d'actualitat i sobretot fem un paral·lelisme amb les lletres indescifrables de l'època i les lletres indescifrables que es podem trobar ara, tant masclistes com sexuals, com intel·ligibles a nivell de llenguatge, com pot ser la Rosalia, el teriyaki, eixe que ningú sap què diu, el comparem amb una obra nostra que tampoc sabem molt bé, sense el context que podria significar a l'època. Perquè al vostre parer, quin tractament fa de la dona la música popular actual? Clar, aquí n'hi ha molt d'adoctrinament, no? N'hi ha que pensar que en totes les èpoques la música popular parla o fa lletres amb el context en el que viu, no? I suposo que ara encara ens queda molt de treball amb el tractament de la dona i és reflectit a les cançons, i penso que moltes voltes cantem cançons que tampoc sabem molt bé de què parlen i per això les cantem. Si seguirem i rellegirem aquestes lletres, possiblement les deixaríem de costat ràpid. Cae abajo, vida muerto me tenéis. Las hierbas se vuelven flores donde vos ponéis los pies. Mi querida verdad es que causándome pasión, si queréis que os enrame la puerta, vuestros amores míos son. Cae arriba, cae abajo, vida muerto me tenéis. Las hierbas se vuelven flores donde vos ponéis los pies. Mi querida verdad es que causándome pasión, si queréis que os enrame la puerta, vuestros amores míos son. Al cor de l'Ateneu Barcelonès ens trobem amb la Maria Garganter, doctora en Història de l'Art i professora de l'Autònoma, i també conferenciant dissabte a Súria, l'escriptor Raül Garriga Sait i el director general del Gran Teatre del Liceu, el Valentí Oviedo. Ells tres, patrons del festival, parlen del paper de la dona al món barroc. A veure, el paper de la dona en el món del barroc no és molt diferent que el que va tenir en altres èpoques. Les dones sempre hi hem sigut, el que sí que és cert que actualment doncs bé, estem potser immersos en un procés també per visibilitzar el quin havia estat el paper d'aquestes dones en el passat. Clar, en aquest sentit,
Jo diria que el paper de les dones que coneixem, clar, és un paper vinculat amb el poder. I això passa com en els homes també. Vull dir, quan mirem la història des d'un punt de vista oficial, des d'un punt de vista dels documents importants, sempre en surt la gent important. En aquest sentit, doncs clar, perquè en surti una dona doncs, de manera evident en la història, clar, d'entrada ha de ser una dona poderosa o ha de ser una dona rellevant. Poderosa, doncs, com podria ser això, una dona noble, una dona doncs, que hagués fet una deixa testamentària important. Per exemple, doncs, i en l'àmbit del festival tenim doncs, la senyora de Vallferosa, Maria Ferreres de Camporrells, que deixa el lloc de Vallferosa als jesuïtes, que seran els que construiran l'església on avui doncs, sempre s'acostuma a fer un dels concerts del festival. Tenim dones molt potents, doncs, com la Juliana Morell a principis del segle XVII, que és teòloga, traductora, acaba la seva vida a Avinyó, però també tenim dones anònimes que no ens surten als documents, però que ens han deixat testimonis de vida quotidiana. I eren les dones doncs, que treballaven la terra, eren les dones que vestien a les Mare de Déus, les dones que d'alguna manera governaven les masies o els masos, fins i tot pel que fa a l'organització domèstica, i en definitiva, vull dir, també és submergir-nos en el barroc, que és submergir-nos en aquestes capes i anar descobrint també aquestes dones emergents que també reneixen com les cendres. A més, són dones que, de fet, en general no surten en la literatura barroca, no? Sobretot aquestes últimes que deia. O sigui, ara penso en la figura de la dona que hi ha en el teatre de Fontanella, no? Que sobretot és objecte d'amor, no? I és la idea de la dona immòbil, de la mudança, no? La idea que l'amor a una dona no és mai una cosa gaire segura perquè no saps com s'acabarà, no? I per tant hi ha aquesta figura. Després hi ha la figura de les deesses, que ja és un altre nivell, quan surt la deessa Venus i surt tot això, que són altres imatges de feminitat que potser, no sé, que ara potser ens semblen més interessants segons com aquestes, les representacions de la feminitat immortal, per dir-ho així. Sí, però clar, és veritat que suposo que per arribar a trobar tot aquest món que ara descrivies s'ha de fer una feina que és anar a mirar a sota dels textos més literaris sovint, no? Vull dir, anar a mirar altres tipus de textos. Quan imaginem ara, arribant a l'actualitat, i volem comparar, en aquest cas, l'art, la música de la dona del barroc i ara, i podríem arribar a pensar que passats tants segles tot ha canviat tant, de cop i volta podem arribar a veure que, per exemple, ara tot just estrenarà la segona òpera d'una dona al Gran Teatre del Liceu. I, per tant, això el que ens hauria de fer de mirall per seguir esgarrifant-nos sobre com segueix, en aquest cas, en el cas que ens ocupa, l'art i la música, com segueix estant invisibilitzada més del que tocaria passar tots aquests segles la dona, i per tant ens haurien de fer pensar i molt que com hem d'empènyer per girar aquesta evolució que malauradament estan lògicament molt allunyada del que passava al barroc, però els passos assolits no són ni de bon tros els que pertocaria per al segle XXI en el que estem. Sí, de fet, un text fonamental, podríem dir, allò per la història de l'art en clau feminista, és el text de Linda Nochlin, perquè no hi ha hagut grans dones artistes, parla d'això. No és que les dones no hi hagin sigut o no hagin fet art, fins i tot en l'art català
tenim constància d'alguna dona, però no havien tingut simplement les mateixes oportunitats, ni de formació, ni socialment, ni les estructures idònies. Tanquem l'episodi de Plebeios Bailes aquí al Santuari del Miracle amb el director del festival, el Josep Barracons, que s'està servint la Barroca, precisament, la cervesa del festival, que la podeu comprar als concerts i les propostes d'aquesta edició. I estem aquí perquè ens fas una altra proposta del festival que també se centra en el gènere, no? Sí, i mira, el gènere també està molt present a la Barroca, el gènere i la localització. La Barroca és feta a Súria, aleshores els plebeios es podran escoltar a Súria. I és de gènere, la Barroca es diu la Barroca, igual que la cerveseria es diu la Pirata. Per tant, aquest gènere el tenim inclòs fins i tot en el brindis. Som-hi. Doncs us proposaria fer un dissabte de gènere, gairebé, perquè al matí a Vergós Garrejat, que és una església on hi ha un trempelei, el retaule, en comptes d'estar esculpit, com que no tenien misses per pagar-lo, doncs el van fer pintat, i és un retaule magnífic, a l'església de Santa Magdalena. Per tant, per una proposta de gènere, quina millor advocació que Santa Magdalena amb tota la vida interessantíssima d'aquest personatge, com és Santa Magdalena. Doncs a Santa Magdalena de Vergós Garrejat hi haurà un espectacle que es diu Ave Eva, amb aquesta proposta al voltant de la feminitat. La tindrem present en les compositores, la tindrem present en els textos, i també la tindrem present en la gastronomia, perquè hi haurà una fornera, que és la fornera de Biosca, ella és com molt activa a xarxes, a més, amb el seu pa artesà, i tindrem els vins de l'Eva de Comalats. Aleshores serà una proposta molt xula, i si voleu vincular doncs, tot el dissabte amb aquesta proposta de gènere, hi ha un abonament precisament que per unir els dos concerts, més tindrem la Maria Garganter abans del concert de Plebeios Bailes fent una conferència parlant de quin és el paper de la dona en el barroc. Aleshores la Maria, que és patrona de la Fundació, i no només és erudita, sinó que és sàvia i és generosa amb tot allò que explica, tenir-la parlant d'aquesta presència de la dona en el barroc i fer-ho amb un tas de mels, amb aquest element cooperatiu també de les abelles, que també és un animal del qual parlem en femení, doncs em sembla que és un cap de setmana o un dissabte molt vinculat al gènere, que pot ser d'allò més gustós i revelador, també.